Hola tochetotes i benvinguts a Fem Esport. Sí, no estem al plató habitual de Fem Esport, hem traslladat el plató fins al carrer perquè avui hem volgut vindre a la presentació del primer equip de la història del raspall femení d'elit de la comarca de la Safor. Un equip que estarà sobre l'Ajuntament, sobre el club de pilota de l'Alqueria de la Comtessa, però amb eixa sinergia amb l'Ajuntament de Bellreguard, perquè entrenaran i jugaran en el trinquet de Bellreguard, que ja saben que està regit per la família Peris, per la família del Zurdo. Per tant, ens hem vingut, per cert, fins a Oliva, un tercer municipi que entra dins també d'esta sinergia, fins a la Tasca d'Oliva, que és un dels principals patrocinadors d'aquest equip femení d'elit, el primer de la història de la comarca de la Safor. Així pues, sense més, coneguem a les que seran les tres jugadores de pilota de raspall femení d'elit de la comarca. Comencem. I estem ara sí amb Emi Peris, president del Club de Pilota de l'Alqueria de la Comtessa. Imagina que orgullós, no?, de tindre el primer equip de raspall femení d'elit de la història de la comarca de la Safor. Bé, doncs clar, és un orgull, i més quan tens la teva filla i jugant. Però bueno, és un orgull perquè portem molts anys treballant en l'Alqueria, que era un poble que no tenia pilota, i bueno, per qüestions de la vida vaig parar a viure jo allí, i clar, jo tinc que fer alguna cosa de pilota, estiga on estiga. I el que s'ha aconseguit, entre altres coses, és que dos municipis, que a priori també és de veres que s'estimaven, no?, però l'Alqueria i Bellreguard, tinguin un motiu més d'estar units, en aquest cas per la pilota. Sí, perquè a veure, la pilota sempre ha sigut un nexe d'unió entre aficions, entre molt tipus de gent, i per què no? No té sentit a 2 quilòmetres de distància que estem que uno no tinga trinquet, l'altre no tinga frontó i no s'arriba a un acuerdo. El que és evident és que, com bé deies en la presentació, l'any passat van donar, diguem, la sorpresa guanyant la segona competició del raspall femení. Ara van a jugar amb les millors jugadores de pilota que hi ha ara mateix en la nostra terra. Què faran? Què esperes d'elles? Què faran? Sí. Segur que espectàcul, perquè elles, conforme les heu vist, que són molt dolcetes i molt d'això, quan les veus jugar, tenen una mala llet que no poden ni aguantar-te en elles. Entonces, segur que van a donar el 100% del que tenen, i la veritat és que tenim enfront jugadores amb molt més edat, molta més trajectòria i més jugant a aquest nivell, però que aquestes xiques són gladiadores i s'adapten al que faci falta, i es barallen i qui siga. Tens a una jugadora que és de la Vall de l'Aguar, que és de la zona d'Alacant, una altra de l'Alqueria de la Comtessa, que com sabem és la teva filla, i una altra de prop de Castelló, de l'Algímia d'Alfara. Com s'ha reunit aquest equip? Pues bueno, nosaltres, quan passes una certa edat, la meva filla tota la vida ha jugat en companyia de xics, perquè arriba una edat que ja no pots fer equip en xics, i és molt complicat trobar a xiques, perquè ara n'hi ha moltes més, però fa uns anys no n'hi havia tantes. Entonces, clar, les coneguem a gent, n'hi ha bon rotllo entre les xiques i això, que és l'important, perquè és una cosa molt complicada, molts quilòmetres, i començarem a fer equip, farem equip en Judit, farem en parelles, guanyarem el campionat de quarta, molt, molt fàcil, i després pues, ens va donar l'oportunitat de jugar en trio. Estiguem buscant a algunes d'ací a Safor, no van poder trobar a ningú d'ací, i van conèixer a Marina. Gràcies al destí, van conèixer a Marina i es va fer un grup i un equip formidable, i els resultats hi estan.
La veritat que pel trinquet de Bellreguard, el trinquet que regís, no? La família del Zurdo, han passat les millors pilotàries de la terra, amb molta diferència. Ja heu avisat a les Victoria, a les Mar, de lo que li espera? No fa falta que les avisem. En segon tampoc avisarem a ningú i es van emportar un bon susto totes. Però bueno, el nivell que tenen Victoria, Mar, Aida, Anna, totes aquestes és brutal. Però bueno, també és una manera de millorar, perquè quan jugues amb gent molt millor que tu és quan progresses de veritat. Quan crees l'escola 2016, t'esperaves tindre tan ràpid, en 6 anys, un equip d'èlit femení? No, la veritat és que no. No perquè sempre han tingut xiquetes jugant, però clar, donar aquest pas, tu dona compte, estem parlant de 3 xiquetes que tenen 200 km de distància unes de altres. Llavors, per fer un equip de nivell, tens que anar-te'n a aquestes coses i a aquest sacrifici que ole, jo perquè et dedico a això i no tinc més tutia, però els pares i les mares de les xiquetes és que recorren tota la comunitat tot el cap de setmana. Això és una cosa d'admirar. Bueno, segur que gaudirem de bon raspall femení, això seguríssim. Segur, segur. Bueno, pues Emi Peris, president del club de pilota de l'Alqueria, mil gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Parlem ara amb l'alcalde de Bellreguard, en Joan Marco, degut a eixe conveni, no?, que hi haurà entre els dos municipis, entre l'Alqueria de la Comtessa, com a seu, podríem dir, i nom del club de pilota de raspall femení d'elit, i també l'Ajuntament de Bellreguard amb les instal·lacions, amb la seu d'on jugaran. Imagina que és un conveni beneficiós per als dos municipis, no? Sí, en principi agrair la invitació d'estar avui ací, felicitar el club de pilota de l'Alqueria, i al final se trata de buscar sinergies entre els dos municipis i encantar també de que hi hagi un equip d'elit femení a la comarca de la Safor. La dona al trinquet ja no ha de ser un pas anecdòtic, sinó ha de ser una cosa habitual, i que Bellreguard puga prestar les seues instal·lacions per a que això sigui una realitat ens emplena d'orgull, i a mi com a alcalde més encara. La veritat és que ja fa molts anys que el nom de Bellreguard i el nom del raspall o de la pilota valenciana estan més units que mai, és parlar d'un i parlar de l'altre i a l'inversa. Imagina't també que com a alcalde sentir-te part de la història d'un esport tan tradicional com el nostre és un orgull. Així és el nostre esport autòcton, és el nostre esport nacional del país, i per tant hem de ser conscients de posar-lo en valor. Uh-huh. Hem tingut fa la cap de setmana passada la primera final de president de la Diputació, on van gaudir d'una extraordinària partida, i volem que això no siga una mera anècdota, com he dit abans, que siga repetitiu, que siga consistent en el temps, i així puguem gaudir de bones partides, i de segur que el nostre equip de la comarca de Safor ben pront es dona bons resultats i alegries. Quin futur li veus a les xiques en esta... Ara començarem a enfrontar-se a les millors jugadores de pilota del món, podríem dir. Sí, bé, al principi es costarà, com tot, quan qualsevol equip en qualsevol competició arriba a una categoria superior, sempre hi ha un període d'adaptació, i elles han d'assumir i aprendre de cada partida, de cada derrota, per a que la primera victòria no tardi en arribar. I en tindre enfront aquestes jugadores de tanta qualitat els ha de ser bo per a elles i millorar el seu dia a dia i el seu joc cada setmana. Pues, Joan Marco, alcalde de Bellreguard, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Parlem ara amb l'alcalde de l'Alqueria de la Comtessa, amb Oro Femenia. Un poc el mateix que li deia Joan Marco, no? Orgull, no?, d'aquesta sinergia entre els dos municipis per a promoure el raspall femení, no? Ah, són dos pobles de la comarca de la Safor i dos pobles governats per dos alcaldes que ja fa molts anys que es coneixen. I a banda d'això és indudable que un esport, pilota valenciana, nostre, patrimoni nostre, que la tenim que recuperar, que estava en decadència, i a més, si són dones, indudablement l'alcalde que s'acorris que no promocionarà ja el que diu un carxot i el puesto fora. Ara, no pots, és una cosa que és lo teu. Encara que no ho practiqui, m'agrada. Encara que no ho practiqui, ho tinc que defensar. És el meu patrimoni. Si jo com a alcalde no cuide si el patrimoni meu, que és el deport, que és la pilota valenciana, aleshores, què faig jo pel meu poble? Gestiona diners, no? Tinc que gestionar diners per intentar consolidar aquest patrimoni nostre, els meus edificis i la meva pilota valenciana.
I a més, fent història, podríem dir, no? En el primer equip de l'espai femení d'èlit de la història de la nostra comarca. Això encara més orgullós i més un dia com avui, no? Este 8 de març, que li dona aquest plus extra de forma de veure un poc la vida com la veiem en aquests municipis. Sí, a veure, diuen que un bon futbolista, si al pare li agrada el futbol, és un bon futbolista. En este cas, si ha tingut la sort que Emilio viu a l'Alqueria, tota la seva família està en l'Alqueria, i la xiqueta, la seva filla, els seus amics venen allà a l'Alqueria, i ell té l'obsessió de la pilota, diu, pues la meva filla juga a pilota, i entonces, perquè sigui a l'Alqueria, que visquin allí i que tingués una persona que estiga, que vulgui defensar tant la pilota, perquè la mamà del vuelo, d'ell, diu el surdo, no, no és el surdo de Pami. Llavors, ells ho han promocionat tant, ho viuen, és el seu, la seva vida, la seva cultura, la seva forma de vida allà. La pilota valenciana, ells la defenen, entonces l'Ajuntament què fa? Si és de l'Alqueria, apoyar-la, per el que he dit abans, hi ha que protegir la pilota valenciana nostra. Llavors, si ell viu allà, pues, és un orgull per l'Alqueria que hi ha una persona que estiga defensant tant a lo gran, per no dir a lo bèstia, el que és la pilota valenciana. Entonces, pues, al costat d'ell estem. I anem, a més, no anem a negar, no, que la promoció del nom de l'Alqueria de la Comtessa, m'imagino que també, a través de l'esport, i en aquest cas de l'esport femení, també li dona un plus, no, al nom de l'Alqueria de la Comtessa, que anirà per arreu de pobles amb ell i els tres, portant el nom allà on vagin. És el sí, perquè les tres persones són una de cada poble, però en aquest cas, com naix en l'Alqueria, i ja ell va fer l'escola i se'n va també al poliesportiu i un dia a la setmana pues, ja juga, ja diu, bueno, vull aquesta carrera, bueno, vull l'altra carrera, deixem-la. És més, com a conseqüència d'anar jugant, hi ha l'escola, que també hi ha un bon, anem a dir, mestre, pues ja en quan ja diu, bueno, pel dijous que vam pots tallar el carrer, i si era de l'escola vol i si anar a jugar al carrer, va, n'has que apoyar-ho. N'hi ha que apoyar tots els esports, però si és un que és teu, que està la teua sang, més encara. No, i a més, en aquest cas, si són femení, que naixen en estos anys, de cara a l'apoyo femení, pues, avant, perquè el que vulguin. Quin futur li veus a les xiquetes? Home, de les tres, una va jugar a la final del primer torneig de la Diputació de València de Dones, de la final femenina, que és Marina. I l'altra, pues, la porta, si no s'ha de seguir-la. Aleshores, jo crec que en dos anys, home, ara estan en l'èlite. Claro, l'altre dia tenia un parell més que elles. Ara, en un any i pico o dos ja estan punteres, però punteres de tot el País Valencià. Ja, això ja que pollaro. Ja. Bueno, pues bueno, femenià. I a més, ells disfruten. Elles disfruten. Ja està, pues si disfruten, que disfruten. Pues, elles disfruten, nosaltres contents. Bueno, pues boníssim, millor impossible. Bueno, femení, alcalde de l'Alqueria, moltíssimes gràcies. Vale, gràcies a tots vosaltres. Estem ara amb Vicent Molines, ell és vicepresident de la Federació de Pilota Valenciana i també seleccionador. En primer lloc, molt bona vesprada. Igualment, molt bona vesprada. Bueno, tenim un nou equip de l'espai femení d'elit, el primer de la història de la comarca de la Safor. M'imagino que també un orgull, no?, que vagin sumant-se cada vegada més dones a la pilota valenciana. És un orgull, no?, i més en la Safor, una comarca tradicionalment en la modalitat del raspall i que ara per primera vegada aparega un equip femení d'elit, pues barbaritat, no? Un equip, ho parlàvem amb Emi Peris, no? Un equip o un club de pilota que va néixer en 2016, que tan sols en 6 anys ha aconseguit tindre un equip de raspall femení d'elit, això és habitual, que tan ràpid aconseguis arribar tan alt?
És molt difícil arribar dalt. Guanyar sempre és molt difícil, però un club com el de l'Alqueria, que mima en un tacte tan especial a les jugadores i transmetix aquesta il·lusió per la pilota, pues es pot aconseguir lo impossible, és a fer realitat. Així és. Com tenim el futur? Sembla que hem passat per un xicotet moment de baixó, però sembla que també que la pilota va tornant a nàixer, no? El raspall en concret, que és el que més es juga en aquesta zona, comença ja a renàixer i a tornar a veure la llum, sembla, no? Sí, a veure, la pandèmia havia frenat tota la progressió perquè hi havia moltes restriccions, però ara ja estem tornant a la normalitat, pràcticament ja estem quasi com abans, i tota aquesta promoció que s'havia fet pues, està tornant a eixir i amb molta més força, i això fa que torni a estar tot pues, al 1000%. Quin futur veus a les xiquetes, a les tres noves jugadores del raspall de l'Elit femení? A veure, a curt termini veig un futur complicat perquè hauran de lluitar per adaptar-se a la nova categoria i a les noves velocitats de pilota, potència i joc. Això serà molt difícil, però al mateix temps jo penso que servirà molt per al seu aprenentatge i millora, i a mig termini veig uns molt bons resultats perquè hi ha qualitat ahir, el que falta és un poquet de rodatge, no? per agarrar-se i adaptar-se. Bueno, pues esperem que s'acomplisquen este predicció de futur. Moltíssimes gràcies, Vicent Molines, vicepresident de la Federació. Moltíssimes gràcies a vosaltres per atendre-nos i per estar recolzant la pilota en un dia com avui. I estem ara amb Juan Samàs, ell és el gerent de Tasca Oliva, un dels grans patrocinadors també del raspall femení de l'Alqueria de la Comtessa en concret. Bueno, en primer lloc, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, que important és, no?, recolzar l'esport femení i en concret, a més, el raspall, no? Moltíssim, perquè és algo nostre i no podem deixar-ho mai de la mà, perquè és molt important per a nosaltres continuar en tots aquests events i participar i recolzar-ho, per supost. Saps, eres conscient que estàs recolzant un equip amb un futur increïble, ho han dit ja completament tots. Mm-hmm. Acaba de sorprendre en la segona competició, en la segona lliga del raspall femení, van a jugar amb les millors jugadors de pilota i sempre portaran el nom de la Tasca d'Oliva darrere. M'imagino que això també és important, no?, per a vosaltres. Sí, a nosaltres ens agrada estar sempre un poquet en tots els events que creguem que són importants, pues, perquè ni més ni menys és estrany que no hagi participat més la dona en aquest cas, i quin millor dia avui per a celebrar-ho que avui, és important. Les veurem guanyar moltes partides, això segur. Guanyar, les veurem perdre, però l'important és que s'ho passen bé, perquè és el més important, passar-ho bé. Han guanyat, han perdut, no. Sempre m'ho oblido de dir, t'ho has passat bé, no t'has fet mal, s'ho passa bé, això és el més important. Lo de més, tot després és una festa, perquè fill al cap, ojalà poguérem viure d'això, però no és així exactament. No deixa de ser un esport emblemàtic en què fem alguna cosa i recolzem el nostre. Bueno, pues amb aquesta reflexió jo crec que ens quedem. Juan Samàs, gerent de la Tasca d'Oliva, mil gràcies. A vostès dos. I estem ara sí amb les autèntiques protagonistes de la vesprada, amb les que són ja història del raspall femení de la comarca de la Safor, per ser el primer equip del raspall femení d'èlit de la nostra comarca. Són Clàudia, Marina i Judit, i m'imagino que supercontentes, no?, de això històric que està passant avui. Sí, molt. Bueno, conta'm, com comences tu a jugar al raspall? Pues per a uns 6 anys, bueno, bàsicament també ve de família, mon pare, mon abuelo. Pues mon pare va obrir una escola al meu poble i pues vas començar a jugar en xics i això. Després vas començar a jugar en Judit, ja en partides oficials, i després en Júlia, una xiqueta que ja no juga amb nosaltres, i ara en Marina. Al final es va conformar un equip en el que vau aconseguir ser campiones, del que ara parlem. Compte'm tu també, com comences tu en el raspall? Jo vaig començar perquè el meu germà jugava a pilota i un dia vaig anar a veure una partida seva. Entonces mon pare me va preguntar, vols apuntar-te a pilota, vols provar? I li vaig dir sí. Entonces des d'aquest dia pues hasta ara.
I tu, Judit, contants, com comences a jugar a pilota? Pues jo, de menuda, en 7, quasi 8 anys, pues jo m'ajuntava en els xics més majors i tots estaven apuntats i jo no. I antes d'això jo volia apuntar-me i l'entrenador pues, no em deixava. Al final em va aconseguir apuntar i pues, poc a poc vaig començar a jugar i pues, vaig jugar en Laura, en una altra xiqueta i després vaig seguir en Clàudia fins ara. Bueno, hasta ara fins a l'actualitat, que la temporada passada o el torneig passat vau aconseguir ser campiones, diguem, de la segona divisió de la Copa 2 i ara aneu a jugar amb les millors pilotàries de evidentment de València, però podríem dir del món. No sé com està això de nerviós. Jo estic molt nerviosa per començar perquè mai he jugat contra elles i no sé, són molt fortes, però bueno, ho intentarem. Sí que és de veres que les heu vist jugar en infinitat d'ocasions, jo crec, no? Tant al Trinquet de Bellreguard, que serà on jugaran i on entrenaran elles, després del conveni entre l'Alqueria i Bellreguard, però enfrentar-vos a elles, alguna vegada ho has fet alguna de les grans? Jo sí, perquè jo vaig poder entrar en l'elit, entonces estic ja jugant en elles, i és com que estic un poc més acostumat. Però, claro, al jugar ara en elles, pues, tenim que acomodar-se com a equip per a poder jugar contra elles, perquè jo he jugat amb elles i fent equip amb elles, però és diferent jugar en Clàudia i Judit. Entonces tenim que intentar, pues, unir-se. Unir-vos, no? Combinar i estar compenetrades, no? Compenetrades, això. I, pues, a fer el que se puga. Tu sí que has jugat alguna vegada amb les grans, amb Victòria, amb Mar, etc. No. Tens ganes de començar a enfrontar-te a elles? Sí, però m'imposa un poc perquè des de menuda, que han sigut les meves referents i pensar que ara ja pareix que no, però en tan poc temps, pues, posar-me a jugar contra elles, pues, no sé, m'imposa un poc. Bueno, elles són cada una d'un municipi, és més, els separa una barbaritat de quilòmetres entre les tres, ella és de l'Alqueria de la Comtessa, a veure si dic bé el municipi, ella és de l'Algímia de l'Alfara i de la Vall de l'Aguar. Són una barbaritat de quilòmetres, com es composa aquest equip? Com vos uniu? Pues, no sé. A veure, conta'm tu. És que nosaltres, o sea, no entrem juntes, només juguem quan tenim una partida. Cada una entrena entrena el seu club, ja siga en el club del seu poble o en tecnificació. I són les molt veritats en les partides. I ara quin és el gran objectiu d'esta temporada? Després de guanyar l'any passat i donar, entre cometes, la sorpresa, ara quin és el gran objectiu d'esta temporada i d'enfrontar-vos a les millors? Home, pues, intentar-ho perquè, no sé, guanyar no crec. Per què no? Perquè són les millors. Intentar-ho i donar el millor de nosaltres. Imagina que la base de tot és disfrutar, no? Sí. Passar-ho bé jugant i a gaudir. Bueno, doncs moltíssima sort a totes i ara sí, crec que n'hi ha un vine d'honor a gaudir d'ell també. Gràcies. La veritat és que acabem de viure un dia històric per al nostre esport, per a l'esport convertit en poble i a l'inversa, amb la presentació d'este primer equip de l'espai d'elit femení de la història de la nostra comarca, de la història de la comarca de la Safor. Una comarca que ja saben que històricament sempre ha estat del costat del raspall i ens encanta que cada dia més dones i més 8 de març, estiguen recolzant i disfrutant d'este tan nostre esport. Des d'ací ens despedim de Fem Esport. Demà tornarem amb tota la prèvia del cap de setmana, ja saben, amb tots els equips de primera, segona regional, també de la regional preferent, i com no, d'eixe partit de l'Àngels Visión Unís pel bàsquet d'Andia. Des d'ací, una forta abraçada i ens vegem demà.